Hola i benvinguts. En aquest vídeo veurem un exemple clàssic d'error a l'obertura, on les negres avancen massa peons i obliden un principi fonamental. Primer s'han de desenvolupar les peces. Aquesta precipitació deixa el rei negre completament exposat i les blanques aconsegueixen un mat ràpid i elegant. La partida comença amb D4-F5, intentant entrar en la defensa holandesa. Les blanques responen amb el fil G5 i les negres avancen el peó amb H6. Després del fil H4, G5 i el fil G3, el joc negre continua amb F4, un avanç agressiu però prematur. Les blanques mantenen la calma, E3 i després H4. En lloc de desenvolupar peces, les negres segueixen amb H4 i després del fil D3 cometent l'error decisiu amb torre H6. Aleshores arriba el càstig immediat. Dama H5 escac torre per H5 al fil G6 esca i mat escac mat en només 9 jugades, causat exclusivament pels moviments de peons sense sentit. En resum, aquesta partida mostra que avançar peons sense desenvolupar les peces és un error fatal. Les negres deixen el seu rei sense protecció i les blanques aprofiten la debilitat amb una combinació senzilla i precisa. La lliçó és clara. A l'obertura, desenvolupa les peces abans de moure massa peons. Fins aviat i ens veiem al tauler.